Més coses al futur centre d'interpretació de la reserva de biosfera de Menorca que s'habilitarà al cim de Sant Clus a Ferreries obrirà el segon semestre de 2021. És el que preveu l'avantprojecte que fa només uns minuts s'ha donat a conèixer. Un centre amb 6 exposicions permanents que rebrà cada any 176.000 visitants i que costarà 6 milions i mig d'euros. Però l'obra que fa 2 anys va perdre l'aportació de Madrid encara no té finançament. 176.715 visitants, una mitjana de 482 cada dia i 6,3 milions d'euros d'inversió. Són els principals nombres del futur centre d'interpretació de la Reserva de Biosfera de Menorca. Els autors de l'avantprojecte volen convertir el cim de Sant Clusa, on hi ha una antiga base militar dels Estats Units, en la seu mundial de les reserves de biosfera, illes i zones costaneres. La instal·lació donarà cabuda també a un centre insular de balanç de recursos, una ampliació de l'actual Observatori Socioambiental de Menorca i a un centre tecnològic de sostenibilitat. Aquest centre d'interpretació va més enllà de la tasca estrictament divulgativa que la majoria de centres fan i planteja un centre on també la recerca, la innovació i la formació siguin tasques importants. Hi haurà, a més, 6 exposicions permanents. Sant Clusa serà, de fet, un node important de la xarxa de centres d'interpretació temàtics de la reserva que s'està construint. Amb el finançament a l'aire, els diners dels fons estatutaris, 7 milions d'euros, se'ls disputen Madrid i el govern als tribunals, la pregunta que tothom es fa és d'on sortiran els que manquen per finançar la inversió. Sin esos millones no tenemos capacidad, ¿no? Habría que explorar una opción privada muy difícil hoy en día también. Por lo tanto, nosotros lo que hemos hecho es actualizar un proyecto. El nou avantprojecte preveu que la pujada i tornada al cim de Sant Clusa es farà amb vehicles llançadora elèctrics amb una cabuda de 20 places. El complex, en 2.200 metres quadrats de nova edificació, inclou miradors, àrees de pícnic i zones d'esbarxo.